Catalunya al dia. Lluís Urpí. I tancarem el Catalunya al dia d'aquesta franja horària a les comarques de Barcelona, concretament a Badalona. Saludem Marc Ostrell. Marc, bona tarda. Bona tarda. L'Òmnium Cultural de Badalona demana al govern local que compleixi el reglament per l'ús de la llengua catalana. L'entitat reclama al consistori que convoqui la comissió de seguiment d'aquesta normativa després que han detectat irregularitats en la publicitat institucional. Des de dilluns, diverses banderoles bilingües pengen als carrers de la ciutat. Explica'ns. Sí, anuncien la inauguració d'una estàtua d'Anís del Mono i porten el logotip del consistori. Per tant, la campanya està subjecta al reglament per l'ús de la llengua catalana de l'Ajuntament. Aquesta normativa, recorda Òmnium Cultural, obliga el consistori a fomentar la normalització de l'ús del català en la publicitat que es fa a la via pública i demana tractar aquesta qüestió a la comissió de seguiment del reglament. Una comissió que s'hauria de reunir 2 vegades cada any, però que encara no s'ha convocat durant el primer any de mandat del Partit Popular. En aquest sentit, el president d'Òmnium Cultural de Badalona, Marcel Mauri, no considera els últims fets aïllats i demana al consistori que compleixi la llei. La publicitat que faci una empresa privada a la ciutat pot ser en l'idioma que ho decideixi, però el que està clar és que si aquesta publicitat porta el logotip de l'Ajuntament ha de vetllar per aquestes qüestions. L'únic que demanem a l'Ajuntament és que hi vetlli, que faci és que quan sigui publicitat d'actes que l'Ajuntament hi dona suport i dona suport explícit, doncs que utilitzi la llengua catalana. Lluny de situar la llengua com un element d'enfrontament, Òmnium Cultural de Badalona ha destacat la defensa del català com un instrument clau per garantir la cohesió social. Gràcies a Badalona, Marc Ostrell.